El director territorial a Catalunya de CaixaBank, Josep González, ha estat el convidat aquest dimarts 7 de febrer de la nova edició dels fòrums empresarials patrocinats per les empreses GCT+, Fidemus, Proquipsa i Padial, amb la col·laboració de Canal Taronja Televisió i la xarxa de comunicació local, que ha estat celebrat en aquesta ocasió al restaurant L'Aromí de Santa Eugènia de Berga. González s'ha reunit amb prop d'una cinquantena de representants empresarials, socials i polítics d'Osona i de la Catalunya Central, tot plegat en un dinar col·loqui que ha servit per parlar i debatre sobre l'actualitat econòmica i financera del territori. La trobada de Santa Eugènia de Berga ha estat presidida pel president de GCT+ i Canal Taronja Televisió, Ferran Daban, que ha aprofitat per agrair la presència a tots els assistents i per intercanviar sensacions i reflexions sobre l'actualitat econòmica empresarial, així com plantejar horitzons de futur pel desenvolupament de les empreses de casa nostra. La trobada, una vegada més, ha servit per donar un impuls al teixit socioeconòmic de la Catalunya Central, creant sinergies entre els assistents i posant propostes damunt de la taula pel desenvolupament empresarial del país.